Com sempre, ens agrada cuinar i ens agrada mostrar-vos doncs, productes, a més, de casa. I en aquesta edició ho farem amb en Pep de Can Xavanet. Què tal? Molt bé, Arnau, i tu? Gràcies, com sempre, per estar un cop més a la nostra cuina. Avui, atenció, perquè, escolta'm, tenim un conill aquí, tenim aquí alls morats que jo el veig aquí i de morat, morat, no sé si ho descobrirem o no, eh? Sí, sí, el traurem, el traurem, el color morat el traurem. Què farem? Farem un conill a l'all morat. Mm? És una recepta molt típica catalana, que és un conill amb all o un conill a l'ajillo, que no... Però li canviarem el nom i li direm a l'all morat. Molt bé. I després el reforçarem amb algun bolet i una bona picada feta amb el morter. Bé. Tenim tots aquests ingredients aquí i si voleu saber com farem aquest all, doncs no us ho perdeu perquè de seguida ens hi posem. Fins ara mateix. Soc en Joan, estem a Vilavenut, en el Mas de Can Donall. Des de fa 4 anys faig horta ecològica, de temporada i local, i venc al mercat de Banyoles els dimecres, i també vaig a Girona els divendres i els dissabtes a la plaça de Banyoles. El meu producte és producte de temporada, producte fresc, no? Doncs els mesos ara de tardor tenim les cols, els bròquils, els alls, les carbasses, i quan ve més a l'estiu doncs ja entraríem amb les tomaques, les albergínies, els pebrots, tot això. En Joan Campos treballa durant tot l'any les terres que envolten la coneguda masia de Can Donall, als afores de Vilavenut, en una antiga cruïlla de camins agrícoles. Els camps estan actius durant tot l'any i li proporcionen la matèria primera que ven a Banyoles i a Girona. Utilitza processos completament manuals, com es feia abans, i aconsegueix així un gust i unes propietats que no queden alterades per res. És l'agricultura ecològica. L'agricultura ecològica també l'hem de considerar local. És a dir, ecològic seria entès que tu no fas servir cap producte químic per un costat, és a dir, no fas servir insecticides, no fas servir herbicides, no fas servir fungicides de procedència química. O per altre costat, intentes fer servir llavors autòctones, els abonatges del camp tampoc són químics, és a dir, que són amb abonatges d'animals, amb fems, o amb abonatge o amb adobs verds, també pots fer servir. I després també hi hauria el tema de lo local, és a dir, que el producte és de la vora, no hi tenim un transport que també repercuteix una mica amb el tema d'ecològic, perquè el transport vol dir gasoll i el gasoll vol dir contaminació. És a dir, producte ecològic seria el producte fet naturalment, sense ajudes artificials i el més local possible. Un dels productes amb més acceptació és un dels més vinculats històricament al Pla de l'Estany, un dels més soferts i que es pot produir durant més mesos al llarg de l'any. Estem parlant de l'all. El cicle de sembra de l'all comença a l'estiu i es pot allargar ben bé 6 mesos. Mes de juliol, ja podria juliol, agost, podria sembrar els alls, primerament per tenir-los a el que és l'all tendre, no? Que ja et podria vindre el mes d'octubre, novembre, que és ara els que hem vist abans. I després, des del juliol, ja podries anar-ne sembrant fins al mes de febrer. I tindries tot el cicle de la sembra. En funció del moment en què es sembra l'all, es programa la recol·lecció, que al llarg de l'any aniria de novembre a agost. També, depenent del moment en què l'extraiem, obtindrem l'all tendre o bé l'all sec. Un cop ja els tenim recol·lectats, doncs hi ha la venda o hi ha també el guardar-se la llavor per l'any següent o pel mateix, pel cap de 3 o 4 mesos, que ja podries tornar a començar a sembrar-los. És a dir, que l'all, quasi que més o menys durant tot l'any hi pots estar fent coses. Sigui tendre o sec, en el moment en què s'extreu del camp no passa per cap procés, sinó que es posa ràpidament a la venda, de manera que a la parada d'en Joan Campos hi trobem els alls que acaba de recollir a les seves terres. Tot és el mateix all. El que passa que l'all tendre el recollim
en el moment en què ja ha espigat i comença a treure, el traiem sense que faci el bulb. I el resto el deixem que faci el seu cicle i acaba fent el bulb amb tots els grans d'all, però és el mateix all. El que passa que tenim com dues maneres de vendre'l, no? L'all tendre, que seria una tija normal, que és per fer un remenat, per fer una truita, per fer el que sigui, i l'all sec, que és ja quan el mateix all ha fet tot el cicle i ha fet el bulb, que tornen a ser els grans d'all que tornaríem a sembrar. Com que la parada d'en Joan és petita, pot repartir molts tipus de conreus en diferents zones del seu hort, ja que ha de tenir varietat de productes del temps. En el cas dels alls, en recull al voltant de 5 quilos cada 15 dies, el que representen prop de 40 o 50 quilos l'any. Home, l'all li hem de donar les gràcies perquè és un producte molt agraït. És a dir, se sol fer a molts climes i a moltes terres, tant en climes més calorosos com pugui ser el del Maresme, com aquí que sigui més fred, com a la Garrotxa encara podria ser més fred, no? Sí que és més agraït si té terres una mica més lleugeres. Aquí no és el meu cas, no? Però l'all, per desenvolupar-se i perquè funcioni bé, necessita terres més lleugeres. Després jo em fixo també en el tema de les llunes. No, normalment l'all amb lluna decreixent és quan funciona millor. És una curiositat, no? Però he arribat a veure gent que ha sembrat l'all amb llunes que no són les bones i al cap de 5 dies l'all estava fora de la terra. Després les rotacions també són importants, és a dir, no repetir sistemàticament el mateix cultiu en el mateix lloc durant molts anys, no? Jo, doncs aquí, doncs ara els faig amb una feixa, ara els faig amb una altra, depenent de l'any on te'ls hagi fet. Cada cop valorem més l'agricultura de qualitat i ecològica, la que conrea amb uns processos naturals que, si bé fan que la producció sigui més reduïda i visualment potser menys perfecta, permeten obtenir un producte més bo i més saludable. La gent ho valora molt. Dos coses. Primera, que sigui ecològica, i segona, que sigui de proximitat. També he de dir que jo me conformo amb uns nivells una mica més moderats. És a dir, que jo estic content perquè veig que el meu producte, pues, dient que és ecològic i dient que és de Vilavenut, té bona sortida, però amb una paradeta petita. L'all és ofert dins i fora de la terra, ja que un cop recollit es pot arribar a conservar ben bé durant un any. De fet, antigament era habitual que es guardessin en espais ben ventilats a les cases de pagès. Abans, antigament, el que es feia era el que se'n deia enforcar-se. És a dir, els entrelligaven entre ells, no?, i en feien unes forques, no?, que es penjaven en un lloc sec, sense humitat, i se'ls podien conservar molt bé. I l'all, si tu el cultives bé, creix bé, no té excés d'humitat, té una terra que li agradi, això, se't conserva ben bé, un any se't pot conservar. Tot i això, els alls que recull cada quinzena en Joan duren poc a la parada, i possiblement també poc a casa dels clients, que en compren cada setmana. Això sí, alguns dels bons exemplars no es posen a la venda, sinó que es reserven per a properes plantacions. Tot i que hi ha diversos tipus d'all, la varietat que sempre s'ha conreat a la comarca és l'all morat, per les seves característiques i propietats, i també per tradició. Jo, concretament, normalment solo fer sempre l'all morat, que és l'all que s'havia fet aquí sempre, no? Sí que a vegades, per all tendre, solo agafar l'all blanc, o el que es diu l'all xino, perquè és un all d'un gra més gran i que germina molt més ràpid i que fa un all tendre més maco, no? I després, per altra part, també hi ha l'all mallorquí, que a Mallorca, pel clima que tenien, era on primer sembraven els alls i primer els recolectaven. És un altre tipus d'all que ve molt, molt més abans. Però jo cada cop més me centro amb l'all morat, l'all que s'havia fet aquí, i ja està. Tot i que l'all és un producte molt arrelat a la comarca, amb els municipis de Banyoles i Cornellà del Terri, que l'han fet seu, no es potencia el seu conreu de proximitat, que fa anys va anar minvant amb el creixement de la industrialització i la davallada del sector primari. Estaria bé que s'intentés tornar a plantar, no? Igual que hi ha el fesol de Santa Pau, que vulguis que no, el fesol de Santa Pau segueix sent de Santa Pau i d'allà, doncs que en aquesta zona no s'hagi fet un producte protegit i s'hagi cuidat, no? I que segueixi sent un producte típic d'aquella zona. Que no s'hagi de fer una fira amb alls de Múrcia, em sap greu, doncs és així de clar, no? Que hi hagués algú que hagués dit, ostres, doncs va, doncs seguim apostant per l'all i cuidem-lo i que torni a funcionar, no? I que sigui un producte protegit, que això té un valor afegit. Igual que abans he dit que a mi me ven a comprar gent
em ve a comprar al mercat perquè és ecològic i és de Vilavenut, i millor no són els productes més macos ni els que tenen més, millor cara, però millor sí els més gustosos i els de més qualitat i els de més a la vora. Pues, també sap greu que això no hagi seguit amb els alls, que hagi sigut una cosa que hagi desaparegut, se n'hi hagi fet un comerç, se n'hi hagi fet un màrqueting, però no s'hagi fet el principal, que és sembrar-los, i plantar-los i cuidar-los. Ens hi posem, des de casa, veiem com fem aquest conill. Pep, som-hi? Perfecte. Va. Doncs va, el primer que farem, Arnau, és desgranar els alls. Desgranar els alls i trobar el color de l'all morat, morat, que en principi és blanc. L'all morat és l'all típic de Banyoles, és un all molt gustós, als cuiners ens agrada molt, perquè a part és un all molt uniforme, té els grans molt uniforme, molt tots iguals, i és d'un gust potent que ens va molt bé. Per exemple, jo personalment m'agrada molt fer-hi l'allioli. Ah, l'allioli, sí. I fem l'allioli i té un gust d'all de veritat, no? Que diguem, all de Banyoles, tu. Sí, perquè bueno, a vegades l'allioli hauria de picar i... Diguem, si en cas parlarem d'all de Pla l'Estanya, que els de Cornellà no se m'enfadi. Jo sempre, jo que si no... El primer que farem per fer el conill de l'all morat és desgranar-lo, no? Molt bé. Et donaré feina, doncs, ja has vist com ho feia, anem triant els alls i els anem desgranant. Els deixarem en pell. Ah, en pell, així mateix. De moment els deixem en pell. Però tot això, mireu des de casa, són... Morats, morats, eh? Sí, no és allò que és un all blanc, però... I és un gra uniforme, ben format, vull dir, amb molt de gust. Bueno, aquí n'he trencat un, no es veu gaire ben format. Però bueno, ara el que farem és desgranar-lo, treure la primera pell... Per desgranar-lo... Amb força, un cop amb força. Sí, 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 un cop amb força i el desgranem. Ai, quin olor, eh? Home, és un all molt aromàtic, eh? Molt i molt aromàtic. Sí, sí, sí. Anem traient les pells... Surt bastant bé la pell, eh? Surt molt bé, surt molt bé. No és una cosa que... Ja te la tirarem? Sí, una cosa que farem serà... Empelarem dos, que seran els que guardarem per fer la picada. I els altres, ara t'ensenyaré quin tractament els donarem. Els xafarem. S'aprofita tot. S'aprofita tot. I quan els xafes, segurament que el gust o el potenciador que encara doncs es nota més. Sí, si el féssim així enter, ja ens donaria gust. El que si el xafem una mica, ara veuràs, amb la part amb l'esquena del ganivet, que dic jo, els xafarem i els posarem a confitar. Molt bé. Mira, tenim tots els alls aquí triats. Sí. Ganivet i cap a la cassola. Així mateix, amb pell? Així mateix, amb la pell. Amb la pell. Aquí el que volem és confitar-lo, que ens tregui aromes, i tenir una base per fer un bon conill a l'all morat. El conill a l'all morat, com diu el nom, diguéssim, tan important és el conill com l'all. Com l'all. Això amb ceba funcionaria o no? Sí, podríem fer un conill amb ceba perfectament. El que la ceba sí que trauríem la pell, eh? Ah, això sí. Traurem la pell, perquè si no la pell de la ceba ens seria molt molesta. Molt bé. Igual que aquí un cop confitat, retirarem aquests alls del foc i alguna de les pells que ens deixi també les traurem, eh? El que fem ara, ja et dic, és, veus, els alls xafat. Molt bé. Vale, all xafat i a la cassola. N'hi hem de posar gaires o això va molt bé? Posarem les tres cabesses. Posarem les tres cabesses. De les tres cabesses d'all, és un all molt uniforme. Per tant, són tots els grans molt macos i els podem aprofitar tots. Mentrestant, això s'ha de fer amb la olla sense foc o es podria començar a encendre? No, ho deixarem de fred a calent. Va. Vull dir, si volem hi podem posar ja l'oli. No, perquè jo conec més d'un que des de casa. Aquí això ja estaria bullint i amb oli... El punt important és que hem de confitar l'all. Per tant, li hem de donar foc, però sense passar-nos. Saps què ens passarà si ens passem molt de cocció? Que ens quedarà gust d'all cremat. El gust d'all cremat és desagradable, pot arribar a ser amargant, no? Per tant, aquests més petitons els podem posar... Segurament que tenim potser més tendència a quan cuinem, sempre cuinar amb focs alts, amb olis molt calents, i de vegades potser la cocció sol variar, no? Aquí li donem un bon raig d'oli de... Treuré el tap, eh? Sí, sí, sí.
amb abundància, ara. Sí, ara. Un bon raig, si després del plat ens té un excés d'oli, ja el trauríem. I, Arnau, ja li pots donar foc aquí. Doncs vinga. Que comencem a confitar aquests anys. Doncs va, donarem el foc aquí, amb aquestes vitroceràmiques que, Pep, recordem, que, mira, tots els cuiners que han passat aquí, tots em diuen foc de tota la vida. El foc de... Jo de tots, eh? Jo sóc de veure la flama. Sí, les avantatges, a veure, no ataquem també la vitroceràmica, sinó que les avantatges que té és que és molt neta i és sí, pràctica. Sí, sí. Però ens agrada veure el foc de veritat. Això sí, eh? Molt bé, l'hem posat a foc a dalt de tot. Sí, que vagi pujant la temperatura. Com veiem que aquest tall comença a fer el xup-xup, que ens comença a quedar cuit, els retirarem. Molt bé. Mentre, Arnau, aprofitarem per netejar el conill. Tinc una pregunta que molta gent segurament que s'estarà fent. S'ha d'anar remenant, això, o no? Sí, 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 ho anem remenant. Una mica. No, perquè de vegades hi ha coccions que potser... No, ho anem remenant per tal de que no ens quedi cuit d'un cantó i se'ns faci mal, i cru de l'altre, sinó que el que anem a treure aquí és a treure-li gust. Parlem del conill, una peça molt, molt agradable, que molta gent doncs l'aprecia, perquè doncs, té una carn gustosa. En aquest cas, com el treballaríem? Mira, perquè quedi bé. La carn del conill és una carn molt agradable, és una carn molt poc grassa, per tant, si hem fet una mica d'excés d'oli, en principi ja ens l'accepta, perquè ens compensa un cantó amb l'altre. És d'una cocció ràpida, seria com un pollastre o així, sí. I molt agradable de menjar. Vull dir, és un plat que, vull dir, en podem fer excessos, si volem, eh? En principi no hi ha problema. Fetges, ronyons... Això ho traurem tot, en aquest plat. S'aprofita? Ho podríem aprofitar per altres plats o per altres picades, però aquest no. Però en aquest no, la picada la farem sense fetge i sense ronyó. Molt bé. Partim les costelles. Les costelles, veieu que anem eviscerant. Sí. Farem trossets petits per donar-nos una cocció ràpida. Això sempre diguem precaució amb els ganivets. Això ens ho pot fer el carnisser, vull dir, no hi ha problema perquè ens ho faci el carnisser. Que el que estic fent jo ara també és una mica carnisseria, amb aquest ganivet. Sí, no? Molt bé. Partim les costelles. Partim la costella. Ja sabem de què va això una mica, també. Traguem tota la víscera fora. Totes les vísceres. Tot això per un caldo, potser... No. Seria una mica amarg, no? Una mica amarg. Aquí el que podríem aprofitar doncs, és les puntes i el fetge per un arròs. Sí. Fora d'això, jo no el faria servir gaire. No és recomanable. No. Veieu que faig trossets no molt grossos, que ens siguin de fàcil manipular i de fàcil coure. Molt bé. Aquí l'all ja comença a fer la xup-xup, ja comença els aromes... Sí. Es comença a notar. Ara, d'aquí un moment el traurem. Un momentet més, Arnau, deixem un segon... que no se'ns quedi torrat, sinó cuit i prou. Això anirà fent... partim les cuixes. Les cuixes. La cua també la traguem? Sí, la cua i la punta de la cuixa també el traurem, Aquests ossos tampoc no s'acaben d'aprofitar massa. Això del conill... No, les puntes aquestes no, Això en qualsevol carnisseria us ho prepararan, Us ho faran No bé, haureu de fer tot això, Déu-n'hi-do, però amb un ganivet, Això ho fa de tallant i fa de tot, Sí. I cada vegada, si està ben afilat, fas feina. Vale, en traurem els menuts, que en aquest cas no els aprofitem. I ara, Arnau, ja anirem per treure aquests alls de la cocció. Molt bé, doncs vinga. Aprofitarem això... per posar-los aquí mateix. Apartarem això. Home, els aromes sempre es noten, Sí, l'hem parat, no? Espera, el tornem a encendre. Veieu com hem deixat l'all confitat, però no torrat. Fa molt bon olor, Sí. Fa molt bon olor. Jo no l'hagués posat, jo potser no l'hagués posat, la pell. Sense pell? No se m'hauria acudit. Ens dona molts aromes, també en aquest cas, en aquest plat, i veuràs que el resultat final no és dolent, Aprofitem ara, aquests els reservem pel final. Aquí mateix. I aquí aprofitem per anar coguent el conill. Molt bé. Doncs vinga. Posem foc aquí. Tornarem a encendre. Aquesta vitroceràmica és una mica... No em toquis gaire, si pots ser. Veieu que... No és de fileta, però... Posem sal i pebre al conill. Amb excés, amb abundància. Amb abundància, una mica que sigui gustós. Podem començar per aquestes parts una mica més molsudes, que trigaran una miqueta més a coure'ns. I els anirem rossejant ben rosses,
Veiem que és un plat relativament... Senzill. Senzill i ràpid de fer. És molt pràctic i veureu que el resultat final és molt bo. Almenys a mi personalment m'agrada molt. Molt bé. És molt bo, és molt pràctic. Se li posa tot? Sí, el posarem tot. El que he començat per les parts més amples, per als punts de cocció, perquè no, evidentment no té el mateix punt de cocció a la cuixa que les costelles. Vale? Mentre l'Arnau ens va...